Pocs noms evoquen tan clarament el ball popular com la jota. Ballar la jota, a molts indrets, equival a ballar a l'antiga, perquè aquest és el ball popular solt per excel·lència. I és que la jota, si bé se l'ha volgut classificar com d'aragonesa, és el darrer gènere ballable tradicional vigent a terres ibèriques. No és només recordada pels nostres majors com a ball de diversió dels seus avantpassats, és que també perviu encara amb multitud de cançons per acompanyar el treball i el joc. A més, en alguns indrets, uns tan nostres com ara l'Alcalatent, el Maestrat o els Ports, o altres més llunyans com Múrcia, Castella o Mallorca, compta amb una vitalitat considerable i és ballada encara com a ball de diversió en bureos i saraus. Però no només ha estat un ball únicament popular. La jota ha format part dels repertoris cultes de tonadilles, sarsueles i espectacles de mestres de ball de comptes als quadres de balls populars. És per això que serà la jota el fil conductor d'estes 7enes jornades de bolero. I al fons de les cireretes i s'aguarda el pinyolet pa fer-se unes castanyetes. Pa fer-se unes castanyetes, loco que jo fa coco. Entre Culla i Benassal, la Torre i Vilar de Canes, i han tingut que fer un acuerdo per a tocar les campanes, i entre Culla i Benassal. Ai, com ballen! La quedan al terme d'Ares i estava per despedida. La quedan al terme d'Ares i en dos perretes d'oli farem figues al Bardaès. Farem figues al Bardaès i esta sí que és despedida. Ai! Se amaron hasta la muerte. Los amantes de Teruel se amaron hasta la muerte. Yo también me moriré. Si tú dejas de querer
diamantes y de Teruel. Que cuando vienen del campo vienen cantando, porque vienen tan contentos los labradores, que cuando vienen del campo vienen cantando. Ya vienen de ver el fruto de esos sudores, de ver las espigas de oro que van granando, de ver las espigas de oro que van granando. Porque vienen tan contentos los labradores. Y ahí queda eso. Hem volgut començar esta cloenda de les jornades de bolero amb dos exemples de xota en la seva vessant més senzilla i popular. En primer lloc, com a ball solt i totalment lliure, cadascú al seu estil, però acompanyat amb música i cant propi dels masos de Culla. En segon lloc, com a cant de lluïment, tal i com encara es cultiva a terres de l'Aragó, Navarra o Racó d'Ademús, sota la denominació de jota parada o jota d'estilo. La invasió francesa de 1808 fou, possiblement, la causa determinant en la conversió de la jota en el ball nacional espanyol, incloent-hi, dins aquest concepte, els territoris d'ultramar d'Amèrica Llatina i Filipines. L'alçament popular contra l'invasor napoleònic no només ens deixà la tasca legislativa de les Corts de Cadis cristal·litzada en la PEPA, la Constitució de 1812, que enguany fa 200 anys, sinó també un sentiment refractari a tot allò francès o estranger. Això li donà una espenta definitiva, ja que triomfà desplaçant altres gèneres similars en ritme i mètrica, com ara les tiranes. A la seva difusió, possiblement en un circuit retroalimentat, va contribuir la inclusió del nou gènere de moda en balls teatrals. Així, i tractant de recrear aquests balls, els mostrarem en primer lloc un dels pocs exemples de tirana replegats a terres valencianes, el trípiti de Russafa, restaurat per la colla Brials, que a més ens ha cedit el material. En segon lloc, la dansa del quadre. Ball molt escolaritzat, basat en melodies de jota que pertany al repertori de l'escola del mestre Porta de València i que ens va transmetre el grup La Senyera. A tots dos, el nostre agraïment. El francés se quedó a la luna de Valencia con el tripi, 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 traina, tabale, tabale, y zaina. Ya está en plena libertad el rei que estava captiu, aquell que s'ha amagat, ja li trobaran el niu, con el tripi, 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 traina, tabale, tabale.
Sant Francesc, obsequien al soberano, portant-li voltes al nano per davant i pel revés, con el tipi-tipi-tipi traina, tabalet, tabalet i dolçaina. Tan alt i padrí que soc, no me'n passa llista verda. Això és la Constitució, o només és una merda. Con el tripi traina, tabalet, tabalet i dolçaina. La morta Constitució porta les següents avantatges: llibertat que era de nom i de fet sobra de lladres. Con el tipi-tipi-tipi traina, tabalet, tabalet i dolçaina. Com hem dit adés,
De forma paral·lela a la difusió de la jota com a ball popular, ens és possible adivinar una difusió d'un tipus de jota més culte a través de les diverses companyies teatrals que feien gires pels nostres pobles o bé també a través de les bandes de música. Això explicaria la troballa a diferents llocs de balls amb melodies de jota d'origen culte, però ballades de forma popular en major o menor grau. Els mostrarem a continuació, per a il·lustrar este fet, la jota Las Alegrías de Mimí, pròpia de Xelva, capital de la comarca dels Serrans del Túria, i l'anomenat Baile de Tres, replegat a Villena, a l'Alvin Alopó. El nostre més sincer agraïment a Jorge Cobos per haver-nos transmès el Baile de Tres i al grup Benacatacera de Xelva, que amablement ens ha ensenyat la Mimí.
Y aunque tu madre no quiera, y aunque tu madre no quiera, que yo tu carita vea, y aun por encima de ella tengo que abrirme una vereda para ver la carita tan re bonita que tienes tú. Debaix d'una bresquillera, debaix d'una bresquillera, em vaig dir que no em volia. Des d'entonces aquell arbre més dolce està les bresquilles. Des d'entonces aquell arbre més dolce està les bresquilles. Despedida daré, la despedida daré al estil de Castelló. Visca la nostra patrona, Mare de Déu de Lledó.
Agraint la seva presència, esperem que hagin gaudit en aquestes 7enes jornades de bolero, l'organització de les quals no haguera estat possible sense el recolzament de l'Ajuntament i l'ajuda d'informants, amics i col·laboradors i els grups que amablement ens han visitat i ens han mostrat el seu art. Els esperem a la propera cita en les 8enes jornades de bolero.